Jordi Parellada encapçala la única candidatura presentada per renovar la presidència, que actualment ostenta Sergi Sabater, i la meitat de la Junta d'Òmnium al Penedès a l'Assemblea General que se celebra aquest divendres a Vilafranca. Parellada, que havia estat regidor de Convergència i Unió a l'Ajuntament d'Avinyonet del Penedès del 2007 al 2013, encapçala una candidatura que també compta amb Glòria Monclús com a tresorera i els candidats a vocals Maribel Vila, Mariona Gusí, Núria Carreras, Esther Ponsa i Maria Àngela Insenser. A banda del procés electoral, l'Assemblea també servirà per aprovar el tancament econòmic i la memòria d'activitats del 2015, així com els corresponents pressupost i pla de treball territorial per l'any vinent. L'Assemblea se celebra divendres a l'Escorxador a 7:15 del vespre en primera convocatòria i a les 8 en segona. Els socis que vulguin rebre més informació sobre l'Assemblea poden escriure un correu a l'adreça alpenedès@omnium.cat.